Bé, la següent pregunta va en relació a Fitur. Al plenari del mes de gener de 2017, també ara fa un any, recriminàvem a la regidora de Turisme i a l'equip de govern en general no haver estat presents a Fitur mentre altres poblacions del nostre entorn havien estat, i en aquell moment les excuses que es van donar van ser dos. En primer lloc, que els costos de la presència a Fitur eren molt grans i no podien assumir-se, i la segona, que el dia 19 de gener, que era el dia del País Valencià a Fitur, no es podia anar perquè era el dia després de festes, i la regidora va dir en paraules textuals: podeu imaginar que pot ser molt esforç per conforme cauen les nostres festes. Què ha canviat perquè aquest any hi hagin estat la regidora de Cultura, l'alcalde i el regidor d'Hisenda a Fitur el 18 de gener, el mateix dia dels parells? O bé pot ser que el que es va dir l'any passat al plenari no era més que una excusa per justificar la no presència, o pot ser la pregunta en aquell moment es va recordar que estar també és important, o pot ser la presència d'alguns de regidors és el que ha fet que enguany sí que s'hagi estat. No sabem, per tant, si la resposta d'avui fa un any va ser del tot sincera o si era una excusa per protegir-se o una forma de no reconèixer un error. Donat que a nosaltres no ens costa tant fer-ho ni reconèixer els encerts, agraïm que enguany sí que hi hagi hagut presència institucional de Canals a Fitur, però ens agradaria saber quines han estat les condicions d'aquesta presència i per què aquest any sí i els passats no. Respons, Celia, per favor. Sí. És a propòsit de la teua menció de l'any passat. Tinguem un pas més avant i te contesto el mateix. Vam estar en Fitur perquè vam estar convidats per la Diputació de València. Creiem que per a tindre un estat encara estem lluny, però anem a treballar en aquest camí, i una manera de fer possible aquest estat era visitar-ho. Entonces, encara que enguany ha coincidit també el dia dels parells, hem fet l'esforç i d'alguna manera vam visitar Fitur. També agrair també d'ací que a Xàtiva, la ciutat de Xàtiva, es deixarà compartir el seu estand, que és d'alguna manera com vam estar còmodes en Fitur. I la presència de Canals en Fitur ha estat igual com l'any passat, a diferència de nosaltres que vam estar. Canals va estar en una revista de turisme presencial, en un artícul en Valencia Plaza, que és una revista de turisme que se va entregar gratuïtament en Fitur, i l'únic que canvia l'any passat i enguany és la nostra presència, que t'he dit que ens van convidar la Diputació de València. La notícia que tinguem és que IFEMA ha tingut... L'any que ve canvia la Fitur, canvia de data, així que crec que anem a fer un esforç de part d'aquest Ajuntament per al proper any sí estar presents com Déu mana en un estand. En aquesta promoció si pot anar-ho bé inclús d'una festa d'interès nacional. Allí vam estar parlant amb la gent del turisme, tinguem el recolzament, hem estat ja parlant, citant a la gent per a que doni aquest suport últim que ens queda, tancar l'expedient i presentar-nos allí. I crec que a lo millor anem a treballar en el camí de que Canals l'any que ve estiga en un estand i a millor en una festa d'interès nacional. I aquest és el camí. La veritat és que és un esforç. Jo ho dia, el dia dels parells, jo per exemple tinc delegar un concurs de xarangues que enguany no ha estat present i el Consell de la Festa l'ha fet per mi. Vull dir, sí que és d'alguna forma els parells estan delegats en els festeros, però jo com a regidora tinc que estar pendent de les ambulàncies, de les seguretats, i sí que és per a mi, considerem, no fàcil anar a Fitur, però hem fet l'esforç i crec que podem estar orgullosos de la presència que va tindre Canals, del treball que van fer allí i els resultats que poden eixir d'aquesta visita. I la veritat és que sí que la teva pregunta de l'any passat ens ha animat a enguany fer aquest esforç. Gràcies. Gràcies. Bé,